El juvenil de l'Adam ha tancat la jornada 20 de la divisió d'honor amb una victòria a casa contra l'Atlético Villacarlos. Els cervesers no han fet un partit fulgurant, però han tirat d'ofici per vèncer un dels rivals més fluixos de la categoria. Els vermells, que han tingut un gest d'efecte per Candé, operat la setmana passada, han controlat la pilota i el ritme del joc des de l'inici, davant d'un conjunt menorquí que no els ha disputat la possessió en cap moment del partit. Els homes de Luis García han dominat a plaer i han portat la iniciativa del maig, però és cert que els ha faltat lucidesa per generar ocasions clares al primer temps contra un oponent força fràgil en l'apartat defensiu. Els locals monopolitzaven l'esfèrica, deixant-se portar per la inèrcia de saber que el gol acabaria arribant i serviria per encarrilar un partit que calia guanyar per no perdre la quarta plaça. L'oportunitat més clara ha estat un cacau potent i ajustat de Lawson des de la frontal de l'àrea, que ha obligat la reacció instantània del porter balear i que ha permès la centrada xut de Martí Alba, que no ha trobat rematador. Els visitants han espantat l'Adam amb un xut al travesser en una jugada iniciada amb una sacada de banda i que hauria complicat, i molt, l'esdevenir del maig. El Villacarlos no ha estat encertat i just en la jugada posterior obririen el marcador els cervesers. Jugada personal extraordinària de Dani Peña, que dribla 3 defensors i col·loca el xut ajustat al pal. Quart gol consecutiu de l'atacant d'origen dominicà, que segueix en ratxa. I amb un cop de sort doblarien l'avantatge de córner als vermells en la darrera acció abans del descans. José remata i celebra un gol que ha acabat sent obra de Plade, últim jugador en tocar la pilota. Tijan i Suaibo han entrat al segon temps i els de Luis García han mostrat una versió un punt més ambiciosa a la segona part. D'entrada, Suaibo ja ha comptat amb una ocasió que no ha trobat els 3 pals i seguidament Tijan una altra de claríssima, plantant-se sol davant del porter. Avilés ha bombardejat amb el seu intent clàssic des de fora de l'àrea, que a punt ha estat de fer-li un estrany al porter. I el mateix, Jordi Avilés ha originat el tercer gol, atraient i superant rivals hàbilment fins a cedir l'esfèric a Suaibo, que també ha buscat el moment precís per apuntar i disparar des del límit de l'àrea per sentenciar el maig amb més de mitja hora al davant. El tècnic asturià ha esgotat els canvis ben d'hora i l'Adam no ha deixat de sovintejar la zona de 3/4 fins al final, però el marcador no s'ha mogut més. Tijan amb un xut des de la banda esquerra i Avilés amb un nou intent des de lluny han estat a prop de marcar algun altre gol. El juvenil torna a guanyar Horta després de 2 partits sense fer-ho, però l'entrenador Luis García ha estat força autocrític amb el partit realitzat aquesta tarda. Sí, pero bueno, no es el camino, Es cierto que no ha sido el mejor partido. Yo creo que ha sido el peor partido de todo el año. Creo que no hemos estado al nivel que solemos estar, no hemos metido la intensidad y el ritmo que solemos tener y eso se nota. Puede ser que yo sea muy exigente, pero no conozco otro camino. Creo que la exigencia debe ser buena, ellos deben saber que independientemente del rival primero hay que respetarlo y después a partir de ahí seguir con nuestras ideas, con nuestra forma de jugar, independientemente de contra quién juegues. A partir de ahí, pues bueno, sí creo que hemos sido superiores, pero el primer tiempo ese 2-0 para mí es mentira, no es así. Es un 2-0 que hemos solucionado por un balón parado y por una acción de talento, pero perfectamente nos podíamos haber ido 0-1 y se nos hubiera complicado mucho el partido. En segundo tiempo hemos metido una marcha más, hemos tenido situaciones, però no me voy para nada satisfecho con el partido que hemos hecho. Sabíem que seria un partit difícil, ells necessitaven guanyar, necessitaven puntuar. Sobretot no ens ha sortit el partit com volíem en quant a joc, però bueno, contents pel resultat, seguim a la part alta, empatats amb l'Europa, quarts, i bé, ens ha costat una mica posar una mica d'intensitat, però bueno, content pel resultat. L'Adam segueix a la part alta i visitarà el Lleida la setmana que ve, diumenge a 2:15.